Sabies que la tecnologia anomenada fermentació en estat sòlid està obrint la porta a noves formes de valorització de residus? Es fa en forma de nous bioproductes alternatius a productes derivats del petroli, i ens explica Laura Mejías, investigadora de la Unitat de Tecnologies Ambientals i Bioeconomia Circular del Centre Tecnològic Beta. Es tracta és d'aprofitar residus sòlids per a tractar-los i valoritzar-los. Quan diem tractar i valoritzar és que d'alguna manera estem recuperant certs nutrients que hi ha en aquests residus, no? I els transformem utilitzant diferents microorganismes per a produir productes d'alt valor afegit. I en funció d'això podem anar produint diferents productes, ja siguin PHAs per fer bioplàstics, per exemple, o enzims per a la indústria alimentària o cosmètica. També hi ha biopesticides, bioestimulants per al món més agrícola. El que ens aporta aquesta tecnologia és una manera més sostenible de utilitzar residus com a recursos i produir altres productes de valor afegit que tenen interès en el mercat. El canvi comença per tu. Descobreix més reptes a www.ondaods.org.